donem pas a la segona taula d'aquesta jornada, que és una taula que parlarem de la convivència a la Mediterrània, de conviure a la Mediterrània i fent servir la interculturalitat com a eina. El primer que volia fer és donar les gràcies a l'IEMET per aquesta primera trobada presencial per molts de nosaltres, a la crisi Covid. Em sembla que molts avui és el dia que ens estrenem en una primera trobada presencial. Esperem que en puguem fer moltes més en el futur per tractar un tema tan important. Jo crec que en lloc com a la Mediterrània, tant la mobilitat migratòria, que té unes dinàmiques de portar l'aproximació de les persones, però que també és interpretada i viscuda a vegades com a element de separació interna a les societats, o tant el canvi digital en les nostres societats. La societat digital té fenòmens que aparentment també haurien de portar l'aproximació, però al mateix temps provoquen polarització, exposen reptes en la gestió, tots dos fenòmens i molts altres que podria mencionar, exposen reptes en la gestió de la diversitat i exploren clarament com a nivell de la població la mirada recíproca moltes vegades s'expressa de forma estereotipada, el prejudici és molt present. I tot això sempre mediatitzat, sempre amb una forta influència pel nivell de desigualtat. A Catalunya, per exemple, hem viscut els darrers anys un moviment migratori molt important en persones joves. No és l'únic moviment migratori que hem tingut, però sí que ha estat molt rellevant l'arribada de joves migrats sols des del Marroc, que moltes vegades es parla d'ells com que fugen de la necessitat. Jo crec que fugen de la necessitat, però també busquen somnis que comparteixen amb tot el món. Els joves del sud comparteixen somnis i, per tant, hi ha elements comuns que també provoquen aquest moviment. I la primera sorpresa que viuen aquests joves quan arriben a la nostra societat, allò que més els sorprèn de la nostra societat, és la mirada de l'altre. Ells no es pensaven que fos possible que sobre ells, que d'allà on venen formen part d'un grup hegemònic, aquí hi hagi sobre ells mirada racista. Molts d'ells ni s'ho imaginen. Això que aquí és tan present, lamentablement i tristament, ells ni s'ho imaginen. És la seva primera gran sorpresa. I al mateix temps, en la societat catalana, l'arribada d'aquests joves ens ha portat a moltes situacions positives de convivència, sens dubte, i també uns quants conflictes. I jo els diré una cosa, la majoria d'aquests conflictes, alguns sí que són sobre algun fet real de dificultats de la convivència que sempre apareixen, però la immensa majoria d'aquests conflictes no eren sobre fets reals, sinó eren sobre visions imaginades. Els centres de menors que més conflictes ens han portat eren els centres que no existien. I quan en parlàvem en poblacions que s'havien d'obrir. És a dir, la mirada de l'altre, l'estereotip que tenim creat, una altra vegada com crea uns imaginaris que dificulten molt aquest espai compartit, que és la base de la interculturalitat. Parlarem sobre això, sobre la migració i els moviments migratoris que aparentment ens apropen i que efectivament ens apropen, també tenen elements de separació. O si sobre la societat digital que ens permet a tots compartir informació, compartir mirades, compartir somnis aquests joves amb els joves europeus, busquen els mateixos somnis, però que al mateix temps és una font de polarització de la societat. Com en aquest context, l'interculturalitat, l'interculturalisme, l'aplicació dels principis de la interculturalitat ens permeten construir un espai comú, construir una realitat, una narrativa compartida entre persones que són molt diferents entre elles, però que algunes coses, algunes veritats, fins i tot, m'atreveixo a dir, algunes veritats són comunes. Sense això, sense aquestes veritats o aquestes mirades conjuntes, és molt difícil que hi hagi convivència tant a nivell de la Mediterrània com a dins de cadascuna de les societats de la Mediterrània. Per fer-ho, no els presentaré els seus currículums perquè els tenen vostès a les carpetes, però sí deixin-me dir que per mi és un honor i és una gran satisfacció poder escoltar veus com les que tindrem aquí, del José Enrique Ruiz Domènech, que, com tots vostès saben, és un prestigiós medievalista, aquelles persones que han fet llibres de referència, que han arribat a orientar el pensament sobre nosaltres mateixos quan ens ha explicat a Europa les claus de la seva història, ens ha ajudat a entendre'ns. I tindrem també Mohamed Tosi, que és una de les veus que el món escolta i vol sentir cada vegada que vol saber i vol pensar sobre el Marroc. I avui aquesta veu privilegiada la tindrem aquí, al Marroc. Aquest país tan proper, aquest país tan germà, aquest país de tants i tants catalans, i aquest país que tampoc coneixem i que tant ens costa comprendre. Doncs avui tindrem
una de les veus que el món escolta quan vol saber del Marroc. Tenim també en Ricard Zapata. En Ricard Zapata, quan ningú en parlava a Europa d'interculturalisme, ell ja ho feia. Va ser de les primeres persones a nivell europeu a portar el missatge de la interculturalitat. Ell va aprendre molt de tot el món, però singularment del cas canadenc i del cas quebecois, i ens en va parlar i ens en va començar a parlar des de fa molts anys, i el seu discurs, la veritat és que al llarg dels anys ha anat guanyant vigència i ha anat guanyant extensió de persones i profunditat també. I també tenim a l'Asmat Alziet, que és la contribució jove del debat. Jo vull valorar aquesta jornada que en totes les taules hem buscat una mirada jove, perquè evidentment de tot el que parlem és del futur i els joves han de ser protagonistes, però el fet que sigui jove no vol dir que no tingui també un currículum impressionant carregat d'experiències en els reptes que probablement més necessitem i més ens preocupen en la construcció de futur. El debat té dues parts. Farem una primera pregunta en la qual els demanaré que s'anyeixin a 5 minuts en la resposta, i aquesta primera pregunta serà compartida, i després farem una segona pregunta a cadascun de vostès. La primera pregunta fa referència en un fet que està canviant radicalment el present i probablement tindrà una incidència també del futur. I per tant, jo els pregunto, escoltin, vostès creuen que la situació excepcional de la Covid-19 ens fa entrar en una nova era? La necessitat d'estar units, de tenir espais compartits, de tenir elements de pensament compartits, elements de resposta compartida. Com es pot fer un diàleg positiu per afrontar aquests nous reptes de la nova era, el moviment de persones, el canvi climàtic, les desigualtats socials, la fractura digital, o ara aquesta pandèmia que pot canviar, no ho sé, aquí tenim un historiador que amb mirada de llarg ens ho sabrà dir, si pot canviar, si realment estem entrant en una nova era, en aquesta nova era com ho hem de fer per tenir un diàleg positiu que ens permeti construir espais de visió compartida de la realitat. Convidaria el senyor José Enrique Ruiz a que comencés la resposta. Molt bé. Un dia, bonjour, good morning. Moltes gràcies per ser aquí. 5 minuts. Bueno. La COVID-19 cambiará la era. Ha habido muchísimas reacciones, muchos pronunciamientos insignes, incluso de nuestro actual ministro de Universidades, conocido comunicólogo, que indican que vamos en esa dirección. Parece apresurado en medio de la gran epidemia que nos asola emitir un juicio. Yo, como historiador, lo que hago en estas ocasiones es buscar ejemplos del pasado que han vivido esta encrucijada. Buscar otros momentos que han sufrido una epidemia análoga a la que estamos viviendo. Nunca son iguales, pero sí son análogas, para ver si efectivamente podemos introducir el coronavirus dentro de esta gama, de este canon, que no por ser espantoso, no hay que tenerlo en cuenta, de epidemias que cambiaron el curso de los acontecimientos y, por lo tanto, el curso de la historia. En ese sentido, puedo decir que la clave en los momentos que han precedido a este, que han sido algunos, no muchos, pero algunos, la clave está en cómo se afrontará lo que últimamente voy diciendo que es el día después. La gestión de la grave crisis que ha producido en el mundo y, para ceñirnos a nuestro tema, en el mundo mediterráneo, la aparición de la epidemia. En este sentido, si la comparamos con la
peste bubónica de la época de Justiniano y de Teodora, de mediados del siglo VI, que es la primera convulsión de orden pandémico y, por lo tanto, sistemático, de cambio de sistema que convulsionó el Mediterráneo en su conjunto, se puede decir que el coronavirus tiene cierta analogía con lo entonces ocurrido y con un testigo excepcional, y es el historiador Procopio, que era natural de Cesarea en Palestina, uno de los grandes historiadores de la historia. No muy bien conocido, pero de una categoría excepcional. Lo cual indica que cuando ha habido una crisis de esta naturaleza, mis colegas de oficio han sabido responder. Y eso es un desafío personal, no solo para mis colegas, sino para mí mismo. Hace menos de una semana, en este proceso de toma de conciencia de que hay que la vida continuarla, en la ciudad italiana de Cupio inauguraba un festival sobre el medioevo con una lección inaugural diciendo que como historiador me siento responsable de acudir a actos presenciales, con el riesgo que eso supone a una persona de mi edad, incluso de mis condiciones sanitarias. Pero hay que dar ejemplo para decir que habrá un día después y que probablemente la próxima reunión que tengamos ya no tendremos esta mascareta, ¿no? Esta mascarilla, que de algún modo nos ha hecho visualizar un problema, aparte de su condición de necesidad sanitaria, que es una imposición o una autoimposición. O sea, estamos viviendo una época de la responsabilidad colectiva que decía Jaspers. La gente ha respondido excelentemente. Incluso yo diría que mucho mejor que las estructuras políticas. Eso es un hálito de esperanza para lo que me preguntas. Creo, por lo tanto, que sí, que el coronavirus determinará un cambio de era. Creo que sabremos gestionar ese cambio de era y nuestro desafío es cuánto tiempo necesitaremos para esa gestión. La última vez, dando un salto en el tiempo extraordinario, de la larga duración que decía el bueno de Brodel, personaje, gran historiador, buen amigo y maestro, que de algún modo influyó sobre el conocimiento que tenemos del Mediterráneo, la última vez fue la mal llamada gripe española de primavera de 1918, que duró exactamente 3 años, que es el cálculo que yo he establecido para lo que va a durar la COVID. Aunque mis amigos virólogos me dicen que es 5. Bueno, esperemos mi optimismo triunfe sobre el pesimismo de los virólogos. Menos de 3 no. Lo que ocurrió es que la sociedad europea no reaccionó bien a la gripe de 1918. No reaccionó bien en la primera fase, que fue la primavera, como la nuestra, del COVID, febrero, marzo, abril. Naturalmente se estaba en medio de una guerra en Europa. Ahora estamos en medio también de guerras, aunque no focalizados en Europa, como aquí se ha dicho. Muy bien. En el mes anterior hubo un rebrote terrible en octubre-noviembre, que es lo que teme actualmente las autoridades sanitarias, y luego un tercer rebrote. Bueno, la mortandad fue espantosa. Bueno, entonces, reaccionó muy mal y se tardaron 30 años. Y eso no se puede soportar. Es decir, como historiador, como ciudadano comprometido, como intelectual, que hacía la pregunta, se le hacía la pregunta en la anterior mesa, no podemos permitirlo. Nuestra sociedad está tan bien interconectada que no nos podemos permitir
ni siquiera 30 meses de reacción. 30 años sería absurdo. Habida cuenta de esto, tenemos un ejemplo. No ese es el camino, tenemos otro camino. Y entonces, para terminar, y no agotar los minutos, ¿cuál es el punto de partida? A modo de ver, tenemos que hacer desde el Mediterráneo, una reflexión en profundidad, dado que fue un poeta del Mediterráneo, un griego del siglo VII a.C., Alceo, a poetas, ¿no? Desde Alceo a Tajar, ¿no? Curiosa esta idea, ¿no? De que la historia al final se convierte en una metafísica. Si Tajar piensa como Alceo y Alceo como Tajar, pues muchas veces la temporalidad se difumina. Alceo decía, en el siglo VII a.C., en la isla de Samos, ¿no? Que hoy día es una isla de frontera de guerra, hay que aprovechar las ocasiones y saber cómo aprovecharlas. La propuesta suya, yo no la voy a decir aquí porque es una propuesta de otra época, voy a hacer mi propuesta. Mi propuesta es que ante la duda, que parece shakespeariana pero no lo es, entre ser o hacer, el Mediterráneo tiene que proponer como cultura, dentro de sus valores, de los que aquí se habla, la vía del hacer frente a la vía del ser. La vía del ser, que es la creación de un esencialismo y de una identidad, como decía Brodel, basada en el esencialismo, debe ser superada por la vía del hacer. Porque el hacer, y esto quizá lo plantearemos más en la segunda intervención, es lo que permitirá la armonía de la diversidad. Por lo tanto, a redimensionar el concepto de diversidad, que ya se ha dicho y es importantísimo, solo se podrá hacer con la vía del hacer. El homo faber, que es un concepto latino, el hombre y la mujer faber, ¿no? Pero en el sentido, comparto la tesis de mi colega anterior, ¿no? Tabara, sí, ese valor del hacer, ese valor de ejecutar decisiones importantes en todos los campos del saber para salir del momento que tenemos, para cambiar, si queréis el concepto lo aplico también, el paradigma, cambiarlo, salir, por lo tanto, del COVID y crear una nueva era, que es lo que m'has preguntat. Gràcies, Enrique. Moltes gràcies. De fet, l'enfoc interculturalista parla de la transformació social com a procés. Per tant, està en la línia del senyor Enrique Ruiz, no? del fer més davant del ser. Volem escoltar ara des del Marroc el senyor Mohamed Tossi. Serà un plaer. Benvingut, senyor Tossi. Bonjour. Bonjour. Est-ce que vous m'écoutez bien? Vous m'entendez bien? Bien. Écoutez-vous bien. Je vais essayer de répondre à votre question dans le temps imparti. La réflexion est en cours, mais disons que ce moment est un moment exceptionnel. Et en termes le jour d'après, comme je l'ai écrit dans un article que j'ai publié dernièrement, appelle une vraie réflexion qui est, comme ça a été dit par l'historien avant, d'une réflexion plutôt philosophique sur le long cours, sur le temps long. Donc les premiers constats se déclinent sous forme de paradoxes. Le premier, on fait face à un virus qui ignore les frontières. Mais en même temps, le premier réflexe tangible pour y faire face, c'est une sorte de restauration des frontières. En février, mars dernier, on a vu de façon brutale et rapide une fermeture des frontières
partout, une mise en panne du monde, ce qui nous interpelle énormément par rapport à ce rêve de la mondialisation, de la circulation rapide, du transfert des marchandises sur le long cours. Et ça, je pense que c'est quelque chose qui est très important. Il y aura des conséquences sur l'avenir. La deuxième conséquence qui, je pense, philosophique, c'est que le Covid-19 a accéléré nos fragilités et nos vulnérabilités. Il a mis à mal la chaîne de confiance qui fonde la modernité, c'est-à-dire la prévisibilité, le fait de gérer le doute, et ça a mis à mal les États qui sont fait face à cette incertitude en amplifiant l'incertitude. Et je pense que c'est quelque chose qui interroge la manière dont on est gouverné. Et ça a permis aussi de voir que les pays qui ont été logés à la même enseigne et que finalement, ceux qui ont pu actuellement gérer la crise ne sont pas les pays les plus puissants. On constate aujourd'hui que les bidonvilles indiens ou l'Afrique subsaharienne a montré plus de résilience. Pas parce qu'il y avait cette protection communautaire, mais parce que les retards qu'on pense être la caractéristique de ces pays ont montré que c'est leur point fort. Cette agilité, la frugalité qui caractérise ces sociétés et surtout la persistance de ce qu'on peut appeler les solidarités horizontales. On a vu par exemple que, comme un pays comme le Maroc, que finalement ce qui a sauvé le monde rural, les villages perdus du Haut-Atlas, c'est la mobilisation des communautés qui vivent à l'étranger ou dans les villes, qui a permis de se mobiliser pour apporter leur soutien à ces collectivités rurales. Ça nous met en face d'un paradoxe, c'est que les États ont privilégié la relation verticale et qu'ils ont, dans une sorte de course vers la maîtrise de tout, a entraîné une déresponsabilité ou déresponsabilisation, plutôt une infantilisation de l'individu. Or, ce qui a mis en avant la crise, c'est qu'on a besoin d'individus responsables et débrouillards, c'est-à-dire qui ont assez d'agilité pour pouvoir se prendre en charge, pour finalement construire cette responsabilité collectivité, d'où dépend la gestion de la crise. Donc, le jour d'après, par rapport à cette crise, à cette pandémie, c'est que finalement, c'est la culture de l'hérisson qui l'emporte sur la culture du renard, comme disent les anthropologues. La culture de l'hérisson est une culture qui caractérise la Méditerranée, c'est-à-dire cette agilité, cette frugalité qui s'exprime au niveau aussi bien du régime alimentaire qu'au niveau de la manière de conduire les cultures ou la manière de reconstituer les solidarités horizontales, c'est-à-dire l'importance que joue la famille, l'importance que joue le clan pour construire ces solidarités horizontales. Maintenant, la question qui se pose
par rapport à nous, quand on pense le dialogue interculturel à partir de cette question de la pandémie. Je vais réfléchir en deux points. Le premier, c'est que la question de l'interculturel, quand elle est pensée à partir d'une ère à la fois régionale comme la Méditerranée qui doit convoquer à la fois les similarités et les différences. Elle doit convoquer les solidarités et les antagonismes. Parce que tout oubli des antagonismes et des différences, tout report de ces caractéristiques peut s'avérer catastrophique dans la construction d'un dialogue. En même temps, il faut d'abord penser l'interculturel à l'intérieur de l'État-nation. Et ça, l'Espagne, comme le Maroc ou la France, sont confrontés à cette gestion de l'interculturel à l'intérieur de leurs frontières. Et tant qu'on pense la nation comme un être monochrome et non pas comme un être polychrome, quand on la pose comme un seul corps et non pas une communauté des communautés, eh bien, la question de l'interculturel ou l'éducation à l'interculturel au niveau de l'espace national est impossible. Et donc, l'interculturel au niveau international devient impossible. La deuxième chose, par rapport à cette question de l'interculturel, ça a été dit dans le panel avant, elle renvoie à une question de changement dans les représentations et les valeurs portées. Un problème de dépassement des stéréotypes. Et je pense là aussi que les enquêtes qu'on a conduites dans le cadre de la Fondation Anna Lindh apportent énormément de réponses et aussi d'interrogations sur cette question de représentation et de la force que ces représentations que l'un a par rapport à l'autre pour accélérer ou tout simplement arrêter l'interculturel. Et à ce niveau, la Covid-19 apporte un horizon possible. Il apporte à deux niveaux. Le premier niveau, c'est qu'elle remet en cause, du moins, la manière dont la mondialisation est pensée comme une sorte d'horizon d'uniformisation et réhabilite le local et le régional. Et le réhabilite d'abord par rapport aux cultures partagées au niveau régional. Et la Méditerranée, là, comme l'ont montré les enquêtes que Annalise a fait, existe en tant qu'espace partagé au niveau culturel, même si les fissures, les antagonismes sont extrêmement importants, ils sont vivaces, ils sont même dangereux, mais elles constituent un espace commun où on peut repenser justement toutes ces relocalisations, que ce soit au niveau industriel ou économique, parce que la crise a révélé les fragilités du long cours, les fragilités de faire de la Chine, par exemple, l'usine du monde. La deuxième chose par rapport à cette question que révèle Covid, c'est que finalement, dans la compétition des raisons, entre, disons, la raison économique et la raison écologique, il y a crise. Et que finalement, on a du mal à faire pencher la balance pour la raison écologique, parce que finalement, la crise ou le virus lui-même est le résultat d'une non prise en compte de l'importance à la fois de l'homme et de sa santé, mais aussi de la non prise en compte de l'importance de penser le changement climatique et de penser la viabilité de notre environnement. Et à ce niveau, là aussi, les circuits courts, le pensée régional
est quelque chose d'extrêmement important et qui va changer certainement notre façon de faire, d'autant plus que dans un avenir proche, les questions de la viabilité de l'aérien se posent avec insistance et beaucoup de choses sont remises en cause. Troisième chose qui est importante, c'est cette idée de mobilité et d'interaction. Les enquêtes d'analyse ont montré que juste avant la crise, puisque la dernière a été faite en 2018, il y a une interaction très forte entre la Méditerranée, entre la rive nord et la rive sud de la Méditerranée. Et cette interaction, elle est d'abord interhumaine et donc interpersonnelle, mais elle prend uniquement la forme d'une interaction par le commerce, et donc les marchandises, et le tourisme. Mais à côté de cette interaction qui est physique, qui privilégie le nord par rapport au sud, parce que la forme d'interaction par le sud, elle est uniquement migratoire et comme vous le savez, elle est dangereuse et risquée. À côté de cette migration interpersonnelle, il y a une migration virtuelle qui est extrêmement forte et elle habite à la fois le web, mais surtout les nouvelles applications que les gens du Sud qui sont extrêmement connectés prennent en compte. Ça nous a donné à voir une restauration des communautés à travers le virtuel, le rôle que joue par exemple une application comme WhatsApp dans cette restauration des communautés et du lien social, et l'importance par rapport à ça des libertés d'expression et des libertés de croire pour nourrir justement ces interactions. Voilà en gros, si vous voulez, que j'ai les réflexions en cours sur l'impact de cette pandémie sur notre régió. Gràcies, senyor Tossí. És el torn del senyor Zapata. Bueno, pues, abans de tot, moltes gràcies per la invitació i un plaer, diguem, quasi emocional d'estar en l'entrecreuament de moltes institucions que estan fomentant tots aquests debats, tant l'IEMET com Diplocat i la Generalitat en particular, amb la seva agenda del Mediterrani, que penso que l'hem d'ajudar tots a donar-li una empenta forta perquè els reptes que té són molt importants i penso que Catalunya i Barcelona també pot fer un paper important en aquests temes, com mostra aquest acte. La pregunta que em poseu, i ho farem en català també com a llengua també present en els foros internacionals, la pregunta apunta a enfocar-nos, diguem, cap a l'ampolla mig plena. I això és una mica difícil perquè entreveure fissures dintre d'una situació de màxima alerta que està provocant la pandèmia realment és una tasca difícil. El Covid està posant de relleu nostres debilitats com a sistema, això ja ho sabem, nostres deficiències en matèria social, però això aplicat al Mediterrani es manifesta quan ens centrem en els principals mecanismes per potenciar interculturalisme. La mobilitat, la circulació, el foment de l'intercanvi està completament aturat en aquest moment. I continua virtualment amb totes les seves limitacions, com ho veiem en aquest acte, però penso que no podem enfocar en la virtualitat com un substitut a la trobada física. Deixem-ho incorporar el pensament mediterrani, el medthinking, per contestar a aquesta pregunta, és a dir, un marc de reflexió que ens invita a tenir sempre una mirada holística de tots els fets que passen al Mediterrani i també ens invita a tenir una filosofia de la història situant els processos actuals dintre de la gran història i llarga durada del Mediterrani. Sabem que una de les distincions més fixes del Mediterrani és la mobilitat, les interrelacions, com principal factor per fer societat, la societat mediterrània.
És a dir, que el Covid està afectant els mecanismes establerts per fer coordinació i cooperació, per fer regió, region building, per fer societat mediterrània. I amb ella compartir valors i utilitzar l'eina de la interculturalitat com a procés de socialització per fomentar el sentiment d'estat d'una societat mediterrània, identitat, si volem, a través del foment d'accions conjuntes a nivell sobretot de joventut, societat civil, dones, per agafar els 3 pilars bàsics d'Anna-Lindh Foundation que s'ha citat abans. És cert que si no hi ha una pauta europea per fer front al Covid, sinó que estem en una situació de cap i qui en pugui, quan el vaixell està en situació crítica, a nivell del Mediterrani no podem esperar piones. Almenys a Europa sembla que tenim canals de comunicació entre nosaltres i Europa està fent el paper d'àrbitre, de supervisor, de lobby als estats, ho estàs fent bé, ho estàs fent malament, però al Mediterrani no hi ha canals de comunicació. Tot està centrat en una geopolítica molt determinada. I aquesta, que és un tema geopolític de primer nivell, és a dir, què fem amb el Covid amb el Mediterrani, està completament aturat. No hi ha comunicació per debatre els efectes del Covid en cada un dels estats i les ciutats del Mediterrani. Més enllà, és cert que hi ha relacions bilaterals diplomàtiques i sabem molt poc també del que està passant fora d'Europa mediterrània. Aquest és un indicador d'un dèficit important que tenim ja abans de tot això, que davant de situacions d'emergència com aquest, el debat polític mediterrani no existeix, sinó que mantenim aquesta centralitat eurocèntrica de la narrativa europea. El que sabem són molt poques coses i moltes vegades són informacions que ens venen de les ONGs, dels actors que treballen sobre el terreny, del camp de refugiats, i la situació és desesperant. El Covid no ha aturat solament l'economia i les relacions socials, la cultura i els principals mecanismes de fer societat mediterrània com a tal, sinó que ens invita a reforçar la necessitat de fomentar i consolidar un pensament mediterrani, oferint-los l'oportunitat de valorar la importància de les interaccions entre polítiques i no solament socials. Ens invita a potenciar un pensament a llarg termini i valorar la importància de la mobilitat com a eina de comunicació política per fer mediterrani una societat. Ens podem centrar també en el que el Covid no ha aturat. La circulació del coneixement continua per altres vies digitals. Aquí és una prova. Les relacions transnacionals dels migrants continua per vies digitals, però també la maquinària europea geopolítica del Mediterrani, centrada en articular millor el control de la immigració, com és l'objectiu d'aquest nou pacte, aquesta és la meva lectura, ni la circulació dels migrants, que continua. És cert que el volum ha baixat respecte als anys anteriors, però, segons l'Alt Comissionat de Nacions Unides de Drets Humans per Refugiats, en juliol del 2020, 10.600 refugiats i migrants han arribat a Europa, via les 3 rutes del Mediterrani, un augment del 173% respecte al juny del 2020, però una reducció del 4% en comparació a juliol del 2019. Dels 10.600 que han arribat, 7.000 a Itàlia, procedents molts majoritàriament de Tunísia, però també de Líbia, 2.000. Al juliol, les arribades a Espanya es van duplicar en comparació amb el del juny, però van ser 26% inferiors al de juliol del 2019, és cert. Les xifres d'arribades van augmentar especialment cap a finals de mes i persones desembarcant al Medi. Això són dades d'ara, o sigui que hi ha coses que no s'aturen, el Covid. Els informes de la situació que fa aquest alt comissionat són demolidors, perquè la circulació no solament continua, sinó que la vulnerabilitat s'incrementa i la situació, en termes de l'últim informe, són devastadores. Això també és un indicador de com hi ha processos que són immunis al Covid i que fa que el Covid realment empitjora la situació. El Covid atura dinàmiques, però no totes. I les que continuen, el Covid té un efecte devastador. Ho estem veient en les notícies que ens arriben dels camps d'Europa
ha situat fora de les seves fronteres, que Europa ha situat fora de les seves fronteres, amb la seva política d'externalització i utilitzant la condicionalitat per a que el govern de fora aguantin la pressió dels camps. Fins quan? No ho sabem. A quin preu? No ho sabem. Aquesta política de curt termini, a més, contradiu, per cert, el que sembla ser el que Europa vol fomentar amb aquest nou pacte de fa 3 dies. En el nou pacte es parla de política a llarg termini i el que es fa és una política de curt termini. La política de control no s'ha aturat amb el Covid, ni l'eurocentrisme que continua dominant també en el nou pacte. El Covid és un virus, però en política migratòria hi ha molts virus. Distanciament entre coneixement i polítiques, que es fan distanciament entre percepcions i realitat. Virus dominats per falses notícies, estereotips, prejudicis, polítiques que creen i fomenten narratives de la crisi simplement per justificar la vulneració de drets humans. Aquests són també virus que cal identificar i també posa sobre les rodes la interculturalitat aplicada al Mediterrani. El diagnòstic és, com a punt de partència, el rerefons situacional en aquest moment del Mediterrani ja era abans bastant advers al foment de relacions interculturals, que realment és quasi una militància, perquè es fa fora moltes vegades dels canals oficials. Amb el Covid, l'escenari ha empitjorat i ja estem en una situació, podríem dir, quasi d'interculturalitat zero. Així que podem dir que tenim 2 cares. La cara més amable, on el Covid potencia la circulació del coneixement, clau per al foment de la interculturalitat i fer societat mediterrani, això és cert, que es podria potenciar molt més a través de relacions virtuals, però que necessàriament estan molt enfocades i per un públic molt reduït. Però la cara menys amable, on constatem que la geopolítica de la immigració es troba sense pràcticament efectes per al Covid, perquè és una política que es fa sempre des de la distància, sense necessitat de contactes físics. I la immigració que continua els seus fluxos, la situació dels camps d'extrema gravetat. Aquesta és la situació. Gràcies. Moltes gràcies, senyor Zapata. Ja els avanço que, com que han fet intervencions tan plenes de contingut, al segon torn els demanaré un titular. Serà una pregunta ràpida, en resposta molt ràpida. Ho dic perquè puguin anar pensant dels temes que queden per abordar, com condensar, com resumir, més que res per donar una mica d'espai a la sala si volen en algun moment intervenir i per complir l'horari de la jornada, però moltes gràcies a tots 3. Ara és el torn de la senyora Alsayet. Thank you so much. I like to be the last in answering the question because then I could wrap up and at least give some of my insights. So, as Professor mentioned, the differences between the pandemics that we went throughout the history has changed how society develops and how society tries to survive these pandemics. And I'm very glad that the difference between this pandemic and all the previous ones that we have had is that now we have technology. And thanks to technology, we can at least enhance that intercultural dialogue that is being now at risk, as mentioned before. So, as the question is talking about how COVID-19 is providing a new era right now for the Mediterranean region, I wanted to say that it's not only a lot of challenges and problems that the COVID-19 is putting in our society. Speaking from young people perspective, for example, the impact of COVID-19 on unemployment has been crazy. Right now, instead of struggling to find a job, it's actually struggling to keep your job because of all the people that are losing their jobs because of not being able to survive that within the pandemic and the lockdown and all the consequences that come with it. So we have one problem that already have existed in the Euro-Mediterranean, in the south more than the north, but it's a problem that has been on the core of the discussion, which is unemployment, and it is increasing. However, on the other hand,
we have some issues which right now actually we could take as COVID-19 as an opportunity to work on, such as intercultural dialogue. So when we talk about intercultural dialogue, we talk a lot about the non-empowered youth, because we keep empowering the empowered youth. You keep doing conferences and seminars and exchange programs, and it is for young people who have experiences before, and young people who speak a language or two or three, and young people who are already aware of being in an intercultural environment. But right now, thanks to virtual tools that we can utilize, we can work on enhancing the reach of intercultural dialogue to young people who are in very, very far regions from the city center, and to young people who have never traveled before or had an intercultural physical experience before. Thanks to virtual exchanges, thanks to virtual dialogue, these are the tools that we need to at least work on to be able to take this as an opportunity and to demonstrate that we need to be empathic with each other and we need to keep communicating. I will have to be frank with you, I was kind of envying the participants here who participated virtually, because they can at least give the speech without wearing the face mask, because having a face mask, and I'm sure you know more than anyone else, that's being in front of the screen at least allows you to smile to the people that you're talking to and you see their facial expressions. And have the masks sometimes make us feel that everybody around us is actually angry, and it creates tensions dynamics. So utilizing these digital tools to be able to emphasize and elevate the level of empathy that we have in our societies is one thing that we could look at the COVID-19 as an opportunity that it is giving to us. Another point to mention is that there is a concept, or I'd like to call it the freedom of dialogue, which is actually not everybody has the opportunity to be in dialogue. You're talking about the Mediterranean region that has, I will take the reference of the Union for Mediterranean, 42 countries, and not all the countries where young people are able to be part of a dialogue at all. In many of the countries, being in dialogue even gets you in trouble. Trying to politically participate gets you in trouble. Trying to have freedom of speech gets young people in trouble. So this is also one of the things that we need to think about. And I know that we know the what, because every time an expert or a speaker comes, we say that we need to do this and we need to do this and we need to do this. So we know the what, and we also know the why, so that our societies would be better and to improve and to survive. But the how should start from here, and should start from this room and many other rooms that are sitting down to think about how to make use of this COVID-19 to be able to survive, to mediate, to elevate the intercultural dialogue level in the region, and at the same time to be able to overcome not being able to move physically and not being able to pursue business as usual like our everyday lives. I will not be long. Just one of the ideas that was mentioned was about the Mediterranean identity, which is one of the things that I've always related to, because I've been working on Mediterranean debate and dialogue for 9 years now. Since I was 17 years old, I was working already on enhancing the intercultural dialogue in the Arab region, in the Southern Mediterranean, and then in the Mediterranean with Europe. And that, see, the European identity is already a concept that is struggling a lot to be demonstrated, especially among us young people. And we have rise of politics and nationalism and populism that is actually pushing people against the concept of European identity. Yet the opportunity that we have here in having a Mediterranean identity, that it does not have a lot of politics involved, it rather has a lot of culture involved. So it has more that connects the societies than the voting ballot, that where people will have conflict over the discussion on it.
So one of the things that I want to bring here as food for thought is how we can use this as a tool to look at each other as equals. So when we have the dialogue, it's not going to be a donor-recipient relationship of this program is, the microphone is okay? That it's not going to be a donor-recipient relationship, and it's not going to be EU to Southern Mediterranean, it's not going to be north to south, it's more going to be a society speaking to a society, because they are connected through a lot of cultural elements, and because the young people here share a lot of issues such as unemployment, such as hate speech, radicalization, not being involved in talks related to youth peace and security, rather being looked at as a security issue, and so many else of issues that young people in the south and the north share. And this is going to be an opportunity for us to start thinking on how to make these two sides of the Mediterranean look at each other as equals. Because at the end of the day, I will no longer need a visa to go participate in an intercultural dialogue here. It will be easier to invest in the tools that we have right now to be able to bring people closer. Thanks. Moltes gràcies. Thank you very much, Miquel Sayet. Bé, jo ara els hauré de demanar molta gravetat, però al mateix temps al senyor Ruiz li posaré un problema, no? Perquè jo ara li havia de preguntar si la pandèmia fixarà una nova era, i vostè ja ens ha dit que sí. Però vostè ha acabat la primera intervenció citant un poeta, que és sempre la millor manera d'acabar una intervenció, no? Que ens deia les ocasions les hem d'aprofitar. Sí. I també deia que en l'última pandèmia que vam tenir no la vam aprofitar. En un minut, senyor Ruiz. Com l'hem d'aprofitar aquesta vegada? Bueno, como estamos en situación de alarma, acepto 60 segundos ¿no? como elemento de diálogo. Primero, está claro que debemos de aprovechar la situación. La tenemos. Es una obligación moral, ¿no? De responsabilidad moral. ¿Cómo? Primero, ya no se puede ser conservador. No se puede ser conservador. El conservador está ya fuera de la historia. Segundo, hay que no existencializar el problema. Hay que evitar por todos los medios el miedo. El miedo ha colapsado constantemente a las sociedades. Ahora no podemos caer en el miedo porque el miedo nos hará no cambiar. El cambio es inevitable. El siglo XXI, y esta es la clave como historiador, debe desmitificar el siglo XX, que es un siglo de errores. No puede volver a recrear el siglo XXI sobre la base de los errores del siglo XX, porque nos llevará a los errores del siglo XX. De ahí que lo último que se puede hacer en 2020 es volver a 1918, porque se tardaron 30 años en resolver el problema de la gripe, que son los 30 años peores de la historia de la humanidad. 1918, 1948, hay que olvidarlos, no olvidarlos en el sentido, olvidarlos como propuesta política. Porque ahí han ocurrido las cosas peores, incluido el Holocausto. Y última cuestión. Me he pasado los 55 segundos, pero muy importante. Hay que tomar conciencia en la clase política y en los dirigentes que el primero que lo haga creará el modelo, será el primero en salir. Yo aquí confío, seamos egoístas, que Cataluña lidere esta situación, despierte a este reto y lo haga como en algunas ocasiones lo ha hecho. Y naturalmente invite al resto de las comunidades del Mediterráneo a ese diálogo para salir de una situación evitando el miedo. 2 minutos, me perdones, eh? No, al contrari. Jo crec que són 120 segons carregadíssims de contingut. Senyor Ruiz, crec que estem tots aquí donant-li voltes en aquests 120 segons que ha fet vostè. Monsieur Tosi.
Vostè ha dirigit les 3 grans enquestes que ha dut a terme la Fundació Analin per intentar desglossar un horitzó de possibilitats interculturals entre els ciutadans de la Unió Europea. Cada vegada compartim més valors o, contràriament, cada vegada s'amplien les fractures? No l'ha sentit. Em sents, el senyor Tosí? No crec. Do you hear me? No sé si hi ha aquí una... No crec, no ha sentit. Hi ha com una finestreta que s'ha obert. Sí, això... Fem una cosa, passem en Ricard Zapata i donem... Oui, oui, oui. Ah, oui. Je vous entends, oui. Avant. Doncs li feia una pregunta a vostè, que era com a director de les diferents enquestes que ha fet la Fundació Analin. La pregunta, n'han fet 3 i, per tant, ja tenen un valor d'anàlisi comparatiu en el temps, seqüencial. La pregunta era si creu vostè que cada vegada compartim més valors en la conca mediterrània o, pel contrari, si persisteixen les fractures. Oui. D'abord, c'est une enquête inédite donc avec plusieurs années. Donc, ça permet de comparer l'évolution. Et il fait partie aussi de cette construction de l'identité commune. Maintenant, est-ce qu'on partage Oui, il y a certaines choses qui sont très partagées. Maintenant, le biais vient du fait que on porte toujours nous-mêmes des stéréotypes dans la manière d'organiser l'information. Je vous donne un exemple. Dans l'analyse qu'on fait de ces enquêtes, généralement, on a défini 2 grandes catégories. Les pays de l'Europe et les PSEM, les pays du Sud et de l'Ouest et de l'Est méditerranéen. Donc, et on a pensé que ces 2 ensembles homogènes. Quand on pose des questions, par exemple, sur les valeurs ou sur le rapport à la religion, et qu'on oublie ces catégories prédéfinies, on a des résultats très surprenants. Par exemple, par rapport à la question sur le regard sur l'autre, qui a été évoquée par une précédente intervenante. On voit que, par exemple, la Palestine est très proche d'Israël, malgré le fait qu'il y ait, parce qu'ils sont dans une proximité antagonique. Sur le rapport à la religion, les résultats de la Grèce et de la Turquie sont très proches. Sur la question de l'altérité pour les Suédois commence à partir de la France. Et pour eux, la France, c'est l'autre. La France, l'Espagne, la Grèce, l'Italie, c'est l'autre. Donc, il y a des dynamiques qui se construisent sur la longue histoire. Par exemple, il y a sur certaines questions de grande proximité dans les pays qui ont connu le même type de colonisation. Sur, par exemple, la question du rapport à la famille, ou la question des valeurs à transmettre aux générations futures. Est-ce qu'il s'agit de valeurs conservatrices ou des valeurs modernes? Donc, le clivage ne passe pas nécessairement entre nord et sud. Il passe aussi entre l'Est et l'Ouest, entre l'Est de la Méditerranée et l'Ouest de la Méditerranée. Et c'est en train même de se confirmer autrement que sur les questions de valeurs, mais c'est aussi sur des questions géopolitiques. On voit bien que l'Occident méditerranéen est en fracture avec l'Orient méditerranéen pour plusieurs raisons. Donc, je dis bien qu'il y a des valeurs partagées, mais qui ont besoin d'être consolidées, pas uniquement par un dialogue interculturel, mais par des politiques publiques qui essayent de mettre en place des transferts à la fois de moyens, de technologies, et de savoir, et l'obstruction de la circulation des individus au profit des marchandises
est un grand handicap par rapport à cette question. Moltes gràcies, senyor Tossé. Merci beaucoup. De rien. És el torn del senyor Zapata. Ricard, tu sempre has estudiat molt el paper de la política subestatal, el paper dels sectors regionals, dels sectors locals. Per tu, en aquest moment, a l'agenda local, què hi hem de posar? Bé, moltes gràcies per la pregunta i ara acabo d'assabentar-me que cada ponent parla un idioma diferent, això és fantàstic. També, no? En tot cas, d'entrada, jo crec que la pregunta suposa implícitament un tema que no és real, perquè ara mateix no podem dir que hi ha una agenda urbana al Mediterrani. Estem obligats de moment a centrar-nos, nosaltres, acadèmics i experts, a donar raons de per què és necessari i diria jo urgent d'obrir aquesta via urbana i que Euromed elabori un pensament de ciutat, un urban thinking, diria jo. De fet, jo diria que hauríem de situar aquesta agenda com un dels impulsos més contundents que necessitem per donar una empenta al procés de Barcelona, que celebrem ara el 25è aniversari, totalment bloquejat, diria jo, i que ha deixat de banda els seus ideals inicials de fomentar mecanismes per fer societat i regió mediterrània. El fet és que aquest procés ha estat i continua estant dominat per una metodologia estatal. I el que necessitem urgentment, diria jo, és canviar d'escala per analitzar i enfocar la governança de la immigració mediterrània a nivell local. El que jo anomeno Rethinking Mediterranean Migration Governance, des de baix, from below, des de les ciutats. Això, que sembla innovador en el marc de la política euromediterrània de la migració, ja va tenir alguns intents en el passat, però va fracassar. I les raons sempre han estat la por per part dels estats, diria jo, de perdre el control de la regió. Aquesta tímida agenda de ciutat va començar amb els programes MedUrbs, com a mecanisme de cooperació en el camp del desenvolupament urbà. El subprograma MedUrbs, que es va obrir en el 95 del segle passat, va intentar copsar els problemes relacionats amb fluxos migratoris. L'objectiu bàsic era enfortir les competències municipals i millorar el contacte dels responsables polítics sobre qüestions comunes. Però MedUrbs va tenir una vida curtíssima i va ser suspès per la Comunitat Europea, la raó, per dificultats de gestió. La mateixa declaració de Barcelona inclou, i això sembla surrealista, però és veritat, l'anomenada municipis i regions en aquests termes. Cito la declaració de Barcelona de 1995. Els municipis i les autoritats regionals han d'estar estretament implicats en el funcionament del partenariat euromediterrani. S'animarà als representants de les ciutats i de les regions a reunir-se cada any per fer balanç dels seus reptes comuns i intercanviar experiències. Aquesta serà organitzada per la Comissió Europea i tindrà en compte l'experiència prèvia. Declaració de Barcelona. Però aquestes paraules, sabem, prometedores, no es van ni implementar. Fins i tot el procés pren una clara via secundària mitjançant la incorporació de la ciutat dintre de la societat civil. Per a ells és com la societat civil. Un altre intent fallit es va produir durant el 10è aniversari del novembre del 2005 amb iniciativa de l'Ajuntament de Barcelona i en col·laboració amb Eurocities i també ciutats i governs locals units, amb una reivindicació autònoma molt més clara d'un mecanisme de cooperació descentralitzat. Però aquest segon gran intent no va continuar més. Aquesta manca de pensament urbà Euromed és encara més sorprenent avui en dia quan les veus que donen suport a les iniciatives de les ciutats i que reconeixen el paper urbà en la governança de les migracions està fora de dubte. I són gairebé sempre presents en tots els fòrums importants sobre immigració, a tots els nivells. L'únic argument que podem exposar està relacionat amb la concentració del poder al Mediterrani, encara a mans dels estats. Necessitem una descentralització mediterrània, diria jo. I el fet que els estats fan ús del seu poder per reforçar una imatge del Mediterrani com sistema fronterer entre 3 continents i diverses fissures de mobilitat humana com sistema de control i força.
Aquest paisatge geopolític de la immigració del Mediterrani com a joc d'escacs entre interessos estatals múltiples i contradictoris és, de fet, el vaixell insígnia mediterrani avui en dia. El fet que els estats continuen considerats les ciutats com a actors secundaris, al mateix nivell que les ONGs, com a centres de gestió de la immigració, deixant a la ciutat alguns criteris d'integració i acomodació de les persones, però res més, és una situació insostenible avui en dia si tenim en compte que la majoria dels grans reptes tenen un efecte urbà. Malgrat aquest fet, hi ha dinàmiques importants que s'han de tenir en compte i que hem d'observar i que proporcionen arguments molt potents per reclamar l'agenda local en matèria de governança de la immigració mediterrània. Aquí el mantra, diria jo, que és Braudel, que defineix el Mediterrani com la regió de les ciutats que interactuen entre elles i com principals nodes on es fa circulació. D'entrada, els principals documents d'institucions internacionals que sacsegen de forma la forma en com els estats estan gestionant les migracions, insisteixen constantment en reescalar la governança i reconèixer la importància de les ciutats. Pacte Global de desembre del 2018, Nacions Unides en la seva secció Habitat i fins i tot l'Agenda 2030 per al desenvolupament sostenibles, per citar algunes, confirmen avui en dia l'agenda global de les migracions, insisteixen en la importància de les ciutats siguin valorades, considerades, reconegudes per als estats com a actors importants. Aquesta reivindicació, perquè estem en aquesta fase ara, segueix un sentit comú. Si les filosofies del procés de Barcelona és el foment de mecanismes de cooperació i coordinació per construir i fer regió mediterrani, el fet d'haver-lo enfocat amb els estats ha sigut un fracàs. Ha derivat en l'ideal principi multilateral a una bilateralitat que tenim ara de treballar conjuntament amb la condicionalitat que avui en dia està, diria jo, gangrenant tot greument. Aquesta àrea del planeta on 3 continents es troben, però hi ha 3 hites, que aquests són les 3 hites del procés de Barcelona fins ara. Regió on hi ha més diàspora, més morts i regions més pacífiques del planeta. Això són dades. Per això podem mantenir els ideals i els mecanismes, però baixar l'escala i trobar mecanismes de cooperació i coordinació entre ciutats. El sentit comú és simple. És molt més fàcil posar en relació Barcelona, Roma i Atenes amb Alger, el Cairo i Tunis que els seus estats respectius. Gràcies, Ricard. Bueno. Sí? Sí, t'has menjat... M'he menjat el temps. Vale. Em temo que sí. Vinga, doncs ja està. Gràcies, Ricard, per la comprensió. Senyora Alsayet, quina és la solució a la sensació de deriva, de desencís que viuen els joves de la nostra regió? Probablement al nord i al sud, per diferents motius, perquè aquesta sensació hi és compartida. Quina solució hi veu vostè amb això? Thank you. So as per the Interculture report, actually that is drawing on some data that is saying that the solution needs to be bottom up. And in my perspective, I agree with that, but also I think that there has to be a change of the entire perspective of how young people are regarded from civil society organizations, from NGOs, from institutions, from politicians, on many different levels. There has to be trust, there has to be funds for their ideas, there has to be investment in the leadership potential of youth being able to drive change. The thing is that the major issues that we talk about, such as lack of accepting the others, the education, the unemployment, the lack of inclusion, they start from both sides being able to see the picture clearly and being able to step to be part of the solution. So it's not going to be bottom up or from up to down approach, but it's more of how can we understand that, for example, the motto of the conference is to see ourselves in each other's cultures. How can we understand that the concept of others is still here looked at as something really negative?
So we have othering, and othering leads to hate speech, and hate speech leads to tension. And then we have migrants who cannot be integrated, which means that the other is always being looked at as the negative or the evil person in the room. So this is going to change by mediation. It's going to change by both people being sides of the dialogue, but it's also going to change by trusting that young people are the pillar of changing this. They are going to be the next voters. They're going to be the next politicians, actually. They are going to be the next ones who will educate in the schools and create policies to empower the next generations coming after them. So the current generation of young people is really key if we want to make sure that this region is going to be integrated enough. I will not bring again the COVID-19 and how it provides an opportunity for education, but I will say that investment is needed instead of the exploitation of youth needs to find jobs and to build caliber and capacity. So I'm really happy to be here. This is such a great opportunity, and I encourage you in your offices and your organizations to always have to bring a young voice or young voices in the conversation, if it's related to digitalization, to climate change, to environment, to education, because as much as youth are in the bottom of the society, that makes them aware very much of the challenges that are happening in the society. We're the ones who take the metro or the bus every day, and we're the ones who deal with life bureaucracy and sometimes failed education systems, and we are the ones whose voices are oppressed in many situations, not being able to participate politically. It depends on which country we come from, as I'm speaking on behalf of young people, if I may. And this is the key on having our input in policy making, because this is the reality that is already in the street and that we're facing every day. So investing in that and actually trusting that, not thinking about it with the traditional way of young people don't have experiences, so they don't know how to create policies, and their judgment is very subjective. But at the end of the day, young people are the ones who face life. And eventually, when they become no longer young and no longer enthusiastic, there will be no room to invest in them to bring their input in that. So now is a very key moment. And I thank you for having me here. And I also hope very much that every time you think about something, of a new proposal, a seminar, a policy focus group, to always keep in mind that having young people means having a realistic approach of what you're thinking about. Thanks. Thank you, Michelle Sayed. Doncs diu de l'organització que no tenim temps per al debat, haurem de passar a la següent taula. De fet, a la següent taula li traspassem el mateix endarreriment que hem heretat de l'anterior. Demanar disculpes als ponents perquè els he hagut de detallar en el temps, i la veritat és que és una llàstima perquè era un plaer escoltar-los a tots, però sobretot donar-los les gràcies pel profund contingut del que ens han aportat. És evident que, com deia el poeta que citava el doctor Ruiz, hem d'aprofitar l'oportunitat. Gràcies per la seva mirada llarga cap al passat, que ens permet una mirada llarga també cap al futur. Gràcies per la denúncia del Ricard cap a l'absència de marcs institucionals adequats que donin espai en aquest diàleg tan necessari. Gràcies al senyor Tosí per la seva mirada sempre tan interessant, i al mateix temps amb un punt d'esperança i amb un punt de reptes de futurs per empoderar, per trobar aquells espais de col·laboració, per exemple, ja mencionat pels industrials, econòmics, comercials, etc. I gràcies també perquè, malgrat les dificultats, ens parles, senyora Al-Sayed, de la necessitat d'empoderar aquells joves que menys empoderats estan i que en aquests estan les nostres esperances. Moltes gràcies a tots.